Sanitaris només quan sigui estrictament necessari i limitar el número d'acompanyants. Contenir el coronavirus és una responsabilitat de tots. Generalitat de Catalunya. 7,5 milions de futurs. El somni del Minotaure, un programa de difusió cultural on els llibres, l'art i la música en són els protagonistes. Produït i realitzat per Emília Llamola i presentat i dirigit per Joan Poch. Els dimecres a les 6 de la tarda. Estàs escoltant El Mirador. Per arribar a les 11 del matí, dèiem fa uns instants, abans d'aquesta pausa, presentació oficial del programa de la Setmana Santa, perquè d'aquí a 15 dies, el 28 de març, és diumenge de Rams, i per tant comença un dels programes més multitudinaris d'activitats habituals a la ciutat de Mataró. Normalment el diumenge de Rams ho és molt, i la processó el divendres sant també. Aquest any n'hi haurà, però adaptat a la situació. Regidor de Cultura, Xesco Gomar, bon dia. Bon dia, bona hora, Cristina. Va dir-me vostè fa unes setmanes, mesos, un parell de mesos aquí al programa, que hi hauria 3 toms, Carnestoltes, Setmana Santa, vull pensar que Santes també. Vaig dir Santes també. Va dir Santes també? El rebombori va ser per dir les Santes. Les Santes, cert, és cert. Però de moment estic complint la paraula, no, Cristina? De moment, continuem. No li discuteixo pas. Presentem oficialment el programa de la Setmana Santa adaptada a la pandèmia amb vostè i amb Rafa Cedo, bon dia. Bon dia. Que és membre de la Comissió de Setmana Santa i col·laborador d'aquesta casa de Mataró Ràdio des de fa molts anys, amb Donde i Compàs. Sí, uns quants ja. Uns quants, dèiem, presentació d'un programa adaptat a la pandèmia. Correcte. Adaptat a la situació i, evidentment, no hi haurà processons. No hi haurà processons, però hi haurà algunes... Jo crec que si m'ho permets, jo no soc periodista, però jo crec que el titular del programa de Setmana Santa, hi ha 2 titulars, evidentment, tot el que fa la comissió d'organització de la Setmana Santa, que té una rellevància transcendental, però jo crec que el que diferenciarà aquesta Setmana Santa és que es fa el primer acte al carrer. Fem el primer acte al carrer. Jo crec que aquest és un punt d'inflexió importantíssim per nosaltres, per l'àrea de cultura, i a més un agraïment especial a la comissió organitzadora, que sempre que parlo de qualsevol cosa de Setmana Santa parlo de la comissió perquè són els verdaders protagonistes, i el Rafa jo vull que sigui la persona que us digui les activitats, perquè ells són els protagonistes. Però aquesta activitat en concret, l'homenatge dels armats a la ciutat, que cada any hem vist com es portava a terme a la nostra ciutat, excepte l'any passat, evidentment que no es va poder fer. Aquest any es farà, el farem darrere de l'Ajuntament. Com sempre s'ha fet l'homenatge a la ciutat. Com sempre s'ha fet l'homenatge a la ciutat, amb 2 passes, i la quantitat de gent que hi podrà anar l'haurem de veure conforme ens anem apropant en aquesta data. El dia que vam presentar aquest fantàstic cartell que reflexa absolutament quin és el leitmotiv d'aquesta Setmana Santa, que és gent entrant a Santa Maria per veure les imatges. Jo crec que el leitmotiv, i espero que Rafa estigui d'acord conmigo, el leitmotiv d'aquesta Setmana Santa és que els passos no van al carrer, som nosaltres qui anem als temples a veure les imatges. I jo el dia de la presentació del cartell intentava fer un símil amb el que va passar a la cavalcata de Reis. Vàrem concentrar totes en un sol punt en aquell cas, i els nens van poder anar a veure de prop i van poder contemplar la rua de Setmana Santa, els carros de Setmana Santa, les carretes, les carrosses de Setmana Santa. En aquest cas podran anar els veïns i les veïnes. Van poder veure els nens les carrosses dels Reis. De la Setmana Santa. Barrejo Setmana Santa, Santes i Reis. Rafa, em faig gran ja, certament. Ara
dividides en el territori, expandides en tot el territori, en els temples i en seus de les confraries, la gent podrà anar a veure de prop les imatges, no? Que crec que també és una molt bona oportunitat per contemplar, per emmirallar-se amb aquestes imatges, amb la perfecció de les imatges y con la hermosura, ¿no?, que tiene los tallados de las imágenes de Semana Santa. Jo crec que aquests, si m'ho permet, són els dos grans titulars, no? Per dir d'alguna manera, que anirem als temples a veure les imatges i que hi ha el primer acte al carrer després de no sé ja quant de temps, que agraïm la col·laboració que hem tingut al comitè d'emergències, entenent que ara ho podíem fer i que era el moment, i veurem la quantitat de gent. El resto d'activitats teniu aquí a un crac que us les explicarà molt millor que jo. El que és important, dues coses volia dir una sobre el cartell, que és de l'il·lustradora mataronina Mònica Torralba. Mònica, sí senyor. Estem intentant que la tinguem aquí, també aquí al programa, i també volem tenir el divendres amb nosaltres el Didac Padilla, que és l'anunciador i pregoner de la Setmana Santa de Mataró. Rafa, el primer dels actes per Setmana Santa, m'imagino que la comissió deveu estar orgullosos de poder ser els primers que feu un acte a la ciutat després d'un any, un acte públic, un acte al carrer després d'un any en el que no s'ha pogut celebrar res. Sí, hem patit molt, perquè normalment, clar, estem treballant tot l'any i ja l'any passat no vam poder fer res com el que diu per al tema de la pandèmia. Aquest any es van proposar, i gràcies a l'Ajuntament, al Departament de Cultura, doncs, bueno, intentem fer una sèrie d'actes. Entre ells, pues, ja s'ha fet algú, com ha sigut la presentació del cartell. Diumenge va fer Captiu, va fer també la presentació del seu cartell. Però cada entitat sí que està fent ja actes, que com ha dit el senyor Xesco, sempre es fan dintre del que són els temples. En aquest cas, per exemple, que serà el dissabte, el pregó es farà al Monumental. El que sí s'està fent és una cosa, i si em permeteu, totes les entitats el que estan fent, perquè moltes vegades es parla de les entitats i es diu que es treure santos al carrer i res més. Durant tot l'any estem treballant i sobretot ara el que s'està fent és una cosa, per aconseguir una entrada per al Monumental s'estan recollint aliments. A cada entitat hi ha box en el qual s'està recollint aliments de cara a Càritas. No hi cabrem tots, perquè depèn del Procicat el que ens marqui. Així estem una mica en mans d'ells. Què passa? El programa és bastant ampli, el que tenim, perquè cada hermandat té el que són els seus actes. Si te vull enumerar ràpid el que són, per exemple, la Verònica, el dia 21 té un Via Crucis, llavors després el Captiu té la presentació com hem fet, el Tríduo, totes les hermandats fan els seus tríduos, en aquest cas el Captiu fa 23, 24, 25, el dia 26 el que és l'acollida als nous germans, el Sant Crist de l'Aconia també fa el seu Tríduo, i el diumenge de Rams el que fa el que és el Via Crucis a la Llàntia, com cada any. La coronació d'Espina també fa la missa de germanador a la parròquia Sant Pau el dia 27 de març i una presentació d'una revista en forma digital. I el dijous sant, el dia 1 d'abril, se'n fa la Cena del Senyor i a les 19:30 farà la parròquia de Sant Pau. I el diumenge 2 d'abril, divendres sant, celebració de la Passió del Senyor a les 16:30. O sigui, a les 4:30, sí. El Nazareno, pues, el dia 21 fa la missa de Germanor, el dia 23 fa el jurament dels costalers nous, que s'apunta que aquest any els pobres no poden, com ells diuen, i és veritat, disfrutar de portar-lo a sobre. I després el 24 el jurament de les dones o de les portants i la imposició de medalla. El diumenge de Ram tindrem el matinal de saetes, que és una tradició ja després de 32 anys a Mataró. Aquesta matinal de saetes, Rafa, es fa al Parc Central a la mateixa carpa que per Nadal va acollir el campament de les Majestats dels Reis. Correcte. Exacte. Aquest any, com no l'any passat es van quedar sense poder fer-la per el tema que hem comentat abans, aquest any, gràcies a l'Ajuntament,
la farem el que és a la carpa del Parc Central i allà pues, passarem un ratet. Sempre també el que jo dic, però si que estigui el que es deixi fer. El 31 de març tenim el Via Crucis. Entenc que a l'aforament 50%. Veus, això és aquí vull arribar. 400 persones. 400 persones podran entrar en aquesta carpa, que entenc tindrà totes les mesures també de ventilació obertes, perquè si tot segueix com aquests dies, la matinal de primavera serà espectacular. Bueno, de fet, aquest diumenge ja la vam tenir oberta amb un concert a la Casa de la Música, gairebé que vam omplir el 50%, unes 400 persones, així que aquest és l'aforament, si no hi ha canvis amb el Procicat, que podrem veure a la matinal de Saetes. Pues el dimecres sant tindrem el Via Crucis a la parròquia de Cerdanyola, una cosa molt especial, que és el dijous sant. El Nazareno tindrà el que és la Noche Morada, però la farà dintre de l'església, dintre de Maria Auxiliadora, a les 5 de la tarda. I el divendres la veneració de la Santa Creu a la parròquia també. El Sant Sepulcre, també el que fa la Vella Pasqual, i la Germandat de Nostra Senyora de la Soledat fa el que és el Tríduo, i l'1 d'abril també l'exposició del misteri de la Mare de la Soledat durant tot el dia a la Casa d'Hermandat. La comissió és el 13 de març, fa el que és el pregó, com hem parlat, que estarà a l'IDAC, i el que jo sí també recomano, que no s'ho perdeu, perquè crec que val la pena, durant l'actuació, el que és el pregó, farà una actuació d'un grup que ve de Sevilla, es diu Essència Flamenca. Són 3 noies i un noi amb una guitarra i 3 noies amb violí, i han adaptat el que és la música de Setmana Santa, l'adapten amb aquests instruments. Si algú teniu interès en conèixer-lo, dintre del que és YouTube, podeu encontrar, si marqueu Essència Flamenca, podeu veure un trosset de com actuen aquestes persones. Val la pena sentir-los. I després a la missa de Pasqua, que serà a les 12 del migdia a la parròquia de Sant Josep. La primera vegada es farà allà, normalment s'havia fet a diverses parròquies i tal, però aquest any volíem ficar una mica més al centre i que visqueu una mica el que és el centre de Mataró, el que és la missa de Pasqua, que es farà, com he dit, a Sant Josep a les 12 del migdia. I parlant de lo que és els armats, el dia 26 tenen a les 20 hores, a les 8 de la nit, tenen el que és la missa que dediquen els credanys als difunts de l'any. I l'1 d'abril tenen la recollida de bandera a les 5:30 de la tarda a la parròquia de Santa Maria, i després l'homenatge a la ciutat. Correcte. Que és que faran, com has dit, 2 passes a les 5 i a les 7 de la tarda. Sí, l'aforament serà limitat i, a diferència del que hi ha hagut altres anys, serà asseguts al voltant de la plaça, regidor. Correcte. I també amb aforament, com dèiem, limitat. No sé quin serà aquest aforament. Aforament limitat, veurem quina és la quantitat de persones que ens deixen entrar, això ho anunciarem en breu. Els 4 accessos estaran tancats, recordeu que la plaça de l'Ajuntament té 4 accessos, els 4 estaran tancats, només s'obrirà a aquelles persones que portin l'entrada per poder accedir, i evidentment a la gent que hi visqui allà que puguin accedir. No? Clar, la gent que podrà accedir i a més veure des dels balcons els que viuen allà. Correcte. Fem 2 passes per intentar arribar al màxim nombre de gent. A més, mantenim una mica la tradició d'aquests últims mesos d'emetre en directe aquest homenatge. Aquest homenatge es podrà seguir per la web de Cultura Mataró, com també es podrà seguir el pregó i com també es podrà seguir la matinal de Saetes. Hem agafat aquests 3 actes, per dir-ho d'alguna manera, els més populars, fora dels passos al carrer. Aquests 3 actes són els més populars i són els que retransmetrem en directe via xarxes socials. YouTube de Cultura Mataró, de Mataró Audiovisual, la web de Cultura Mataró i també pel nostre canal de televisió de Mataró Audiovisual. Hi ha coses que em semblen interessants sobre aquesta Setmana Santa. Si em permet, Cristina, un moment, és que m'envien que el dia de lo que fa l'homenatge a la ciutat hi haurà un esdeveniment que hi ha un reconeixement per part dels armats que es donarà a conèixer, tenen tot tancats, i després una altra cosa molt important que també em faltava, molta gent preguntarà, divendres sant, què passa amb les processons? No n'hi haurà. No n'hi haurà, però sí que llavors el que es vulgui acompanyar
totes les hermandats estarem a Santa Maria fent un acte, ja que no podem sortir al carrer, farem un acte de recolliment i estar allà el divendres sant durant una horeta, 3/4 d'una horeta. Hi ha una cosa que em sembla molt interessant d'aquesta Setmana Santa, que malgrat la situació no permet fer una altra cosa, malgrat la situació no permet fer processons i que la visqueu, recordar que a Sevilla es va suspendre per Nadal a Sevilla l'arcabisbat o el bisbat de Sevilla va anunciar la suspensió total de la Setmana Santa. Aquí es manté. Hi ha una cosa que em sembla molt interessant, i això, com a membre de la comissió i membre d'una entitat, i Xesco, senyor regidor de Cultura, segurament també ho veurà així, permet veure on estan habitualment aquestes imatges. El fet de que les imatges no sempre estan, evidentment no estan sempre al carrer, no estan sempre vestides per lluir-se, estan a les cases de les hermandats, i això permetrà no només assistir o poder veure aquestes imatges en el moment de les processons, sinó com és la casa de germandat i com és allà on s'estan habitualment, i això permet fer una visió molt més una xarxa molt més àmplia i transversal, no?, de la Setmana Santa i de Mataró, al final. Això ens dona peu a convidar a totes les persones que vulguin visitar el que són durant aquesta Quaresma i després durant tot l'any, sobretot les hermandats i les confraries, per veure les imatges com són i per veure com són les cases d'hermandat, perquè hi ha persones que pensen que una vegada el divendres sant acaba, tapem les imatges i fins l'any que ve. No, estem treballant tot l'any i estem oberts. Llavors convido a aquestes persones que puguin visitar-les i gaudir de totes aquestes imatges. Jo crec que és una oportunitat per les germandats, certament, no? Per desgràcia, no es coneix suficientment a la ciutat on estan aquestes imatges, qui les custodia, quin és el ritual o què és el que envolta l'estada d'aquestes imatges durant tot l'any. Què passa en aquestes germandats durant l'any? Que passen coses i passen moltes coses. I allà on estan, el seu entorn és coneixedor de que passen coses. I, evidentment, potser el conjunt de la ciutat no l'és tant, no? Però jo crec que és l'oportunitat, o una oportunitat, per sumar adeptes també en aquestes germandats, perquè potser hi ha gent que quan ho vegi, quan s'hi senti més dintre, no? pot tenir el que molts hem tingut. Jo recordo que em va passar, no a Mataró, em va passar a Santa Coloma, després d'anar a veure molt una germandat, em va picar per sortir un any sota un pas. No? Pues que això també pugui passar en aquestes germandats i que la gent s'hi apropi, que les conegui, que conegui les persones que estan al darrere de tot això, que és gent sacrificadíssima, que ho fa per un sentiment i evidentment, també pel fet religiós, no? Que aquest respecte també per la gent que són creients i que ho practiquen, que aquest respecte durant aquesta època ells també tinguin la possibilitat de que els seus sentiments surtin en fora i que puguin viure aquesta Setmana Santa d'una manera diferent, certament, però visquent la Setmana Santa. Jo crec que el que ha fet Sevilla, que ho respecto molt, a més allà tinc molts amics i companys, el Rafa ho sap, però jo crec que Sevilla té moltes coses, o podria tenir moltes coses ensenyant aquesta Setmana Santa, i cancel·lar-ho amb tanta antelació, no donar una alternativa. Jo crec que, són coses, com a mínim nosaltres apostem per un altre format, apostem per donar sortida a tota l'activitat que té a veure amb la cultura popular, i hi ha sortida. Hem demostrat en aquest temps que hi ha sortida, amb encerts i amb errors, perquè gestionar és ensayo error, t'equivoques i aciertes, és inevitable, però hem donat sortida a la cultura popular. La Setmana Santa forma part de la tradició, de la història, de la cultura popular d'aquesta ciutat, i crec que la comissió, amb els tècnics de cultura, crec que han preparat un programa excel·lent, un programa visitable i un programa on aquells creients i aquells que no hi creuen puguin estar satisfets de les activitats que hi ha aquesta setmana. Doncs important dir això. Deixeu-me dir una coseta, una coseta que m'estaven remarcant, sobretot per aquells actes que són presencials, el pregó, la matinal de setes i l'homenatge a la ciutat, caldrà agafar cita prèvia i que es farà, o s'anunciarà també des de l'Ajuntament a través del web de culturamataró.cat. Correcte, la visita en aquests espais, en aquests 3 actes, amb el sistema que estem utilitzant. Web de cultura, reserva i assistència, les 3 coses, sisplau. A més, l'avantatge, que ja ho heu parlat abans, de que tots els actes són importants, no? Però el que és poder que pugui cridar a més gent, com és el pregó, la saeta, l'homenatge a la ciutat, el divendres sant, a Santa Maria, tot això s'emitirà per Mataró Audiovisual en directe per televisió.
O sigui que si moltes persones diuen ostres, que no m'han donat entrada i tal, podeu gaudir i disfrutar d'això del tema en televisió, en directe. Tots aquests 3 actes, la matinal de 7 és el diumenge de Rams al matí, el 1 d'abril, dijous sant, a la plaça de l'Ajuntament, aquest acte d'homenatge a la ciutat dels Armats, amb aquest reconeixement que ara te deien des dels Armats, i el divendres sant a Santa Maria, aquest programa aquest especial recolliment que també fareu. Per cert, hi ha una qüestió que també és habitual que retransmetrem a través de Mataró Ràdio, que és el Via Crucis, a divendres sant al matí. Aquest es continuarà retransmetent aquest divendres sant també, ja 1 d'abril. Senyors, gràcies per ser avui amb nosaltres. Gràcies, senyor regidor de Cultura. Xesco Gomar, bon dia. Gràcies, senyor Cristina. Rafa Fedo, gràcies també per venir. Gràcies a tu per invitar-se. Fem una petita pausa, tornem de seguida i anirem a la redacció d'informatius.